La Llosa de Ranes es va convertir en 2018 en un important focus cultural i musical gràcies a la col·laboració entre la Societat Musical del Poble, la Fundació S'Enganxa i l'Ajuntament. Fruit d'aquesta bona harmonia entre les tres entitats, l'Auditori Mestre Vicent Tortosa s'ha convertit en un dels més importants del panorama actual. Un total de 35 alumnes van participar en la segona edició de les Jornades de Saxo del Seiklus Ensemble, celebrada el 27 i 28 de gener de 2018. L'esdeveniment va comptar amb classes per a estudiants de grau professional, superior i postgrau, amb professors de reconegut prestigi internacional, com ara Mariano García i Jordi Fuster. També hi va haver activitats per als alumnes de grau elemental, així com xerrades, conferències, tallers i grups de cambra. Paral·lelament, també es va realitzar una exposició de saxòfons, Selmer i accessoris Van Doren. A més, un tècnic del taller S'Enganxa va estar a disposició dels participants que volgueren revisar gratuïtament el seu instrument. Però el plat fort del curs va arribar amb el concert que va oferir a l'Auditori Mestre Vicent Tortosa la formació Seiklus Ensemble, amb els professors convidats com a solistes i on van participar tots els alumnes. La tercera edició de les Jornades de Saxo Seiklus Ensemble va tindre lloc els passats dies 18, 19 i 20 de gener de 2019, convertint així un any més la Llosa de Ranes en capital de la música de saxòfon. A més dels cursos que van ocupar tot el cap de setmana, les jornades es van obrir amb un concert a càrrec de Mariano García, Thomas Barthelemy i Seiklus Ensemble. L'Auditori Mestre Vicent Tortosa va ser en febrer de 2018 escenari de l'espectacle de jazz Cubículum. Es tracta d'un projecte del trompetista valencià David Pastor i el contrabaix italià Massimiliano Rolf, acompanyats pel guitarrista també valencià Chimo Tebar i el bateria suec Anton Jarl. Sens dubte, un concert de nivell internacional que va oferir al públic els diferents estils i la versatilitat que atresoren cadascun d'aquests prestigiosos intèrprets d'extensa trajectòria i reconeixement internacional, tant en l'àmbit jazzístic com en el de les músiques populars. Al mes d'abril va tindre lloc al nostre poble les primeres jornades de trombó, organitzades per 90's Trombone Ensemble en col·laboració amb l'Ajuntament i la Fundació S'Enganxa. Les jornades van acollir classes per a estudiants de grau professional, superior i postgrau de la mà de professors de reconegut prestigi internacional com Daniel Perpinyan i Elies Hernández. A més, també hi va haver altres activitats, com ara la competició d'oïda fina i ritmes del món per als alumnes de grau elemental i grups de cambra. L'esdeveniment va concloure amb un concert a l'Auditori Mestre Vicent Tortosa. En 2018 es va consagrar el concurs de joves intèrprets amb la seva quarta edició. Va tindre lloc els dies 30 de juny i 1 de juliol i el cap de setmana del 7 i 8 de juliol, amb 88 participants que provenien de 17 províncies de tota Espanya. El concurs, per on han passat més de 300 participants, consta de dues fases distintes, una primera on s'interpreta l'obra obligada de cada instrument i la fase final, amb peça de lliure elecció. En l'especialitat de vent fusta, els guanyadors foren, en la modalitat A, Natàlia Gavilán, oboe, natural de Cabra, en Còrdova, qui s'emportà 500 euros de premi i que l'any anterior ja va aconseguir la segona posició. Els altres premis van ser per al saxofonista Marc Fèlix, de Tavernes de la Valldigna, amb un xec de 250 euros, i la flautista Elena Álvarez, de Ciudad Real, amb un xec de 150 euros. La valenciana Núria Valero, amb la flauta, resultava ser la guanyadora de la modalitat B, amb un premi d'un xec de 250 euros, bescanviable en S'Enganxa. El segon premi va recaure per a Antonio Ramón, de Sueca, i el tercer per a Cristóbal Martínez, provinent d'Alboraya. Pel que fa a l'especialitat de vent metall, la madrilenya Sílvia París, natural de Valderecete, va ser la guanyadora de la modalitat A amb el bombardí, emportant-se un xec de 500 euros.
En la modalitat B, el valencià Bernard Ros, natural de Llíria, va aconseguir el primer premi d'un xec de 250 euros a bescanviar en s'enganxa amb el trombó. El jurat estava constituït per 3 especialistes de cada família instrumental i un membre de l'organització del concurs. En total es van repartir 18 premis, valorat en el seu conjunt en 3.000 euros. D'esta manera, el concurs de joves intèrprets s'ha consolidat i s'ha convertit en un referent per a joves músics. Els dies 27 i 28 de desembre, els metalls van ser els protagonistes amb el Festival de Vent Metall Back to Brass. Unes jornades que oferiren activitats i una programació molt novedosa en l'Auditori Mestre Vicent Tortosa. A més de realitzar concerts, Back to Brass va presentar cursos de formació especialitzada per a instrumentistes de vent metall, classes individuals i col·lectives. També s'organitzaren masterclass, conferències, tallers i moltes més activitats. Es van oferir 2 concerts d'entrada lliure durant el festival. El primer d'ells va ser el concert de Back to Brass amb el quintet de metalls i el segon va ser un concert de solistes oferit per la Societat Musical de la Llosa de Ranes amb el director Rafael Grau Vilar. Tot això és el que va donar de si el 2018, però en 2019 ja portem realitzades algunes activitats, com ara la tercera edició de les jornades de saxo Seiclus Ensemble, de la que ja hem parlat, o el recital ensemble de trompeta i piano, celebrat el passat dissabte 26 de gener en la seu de la Societat Musical de la Llosa de Ranes. Aquest recital va comptar amb la presència dels trompetistes Ernesto Julià i Mauricio Peralta, acompanyats al piano per Pablo González i Adolfo García. Però això és només un tast del que 2019 ens va a oferir en el terreny de la música en la Llosa de Ranes, perquè enguany no sols es consolidaran aquestes activitats, sinó que a més s'incorporaran de noves per a continuar posant al poble de la Llosa de Ranes al capdavant de la cultura musical. En maig arribaran les jornades de trombó 90s, en juny la Dart Brass Festival i com cada any, el mes de juliol ens portarà la cita anual amb el prestigiós i consolidat concurs de joves intèrprets, que arriba a la seva 5a edició en plena forma i promet ser el millor de la història.